Moltes gràcies, senyor president, senyories, molt honorable president de la Generalitat. Segurament la decisió que s'ha pres del corredor mediterrani s'ha fet gràcies a l'impuls de la societat civil. La classe política anà darrere de la societat civil i s'ha fet en una decisió d'Europa, de la Comissió Europea, perquè de decisions sobre infraestructures de governs incompetents estem farts. El corredor mediterrani se podia haver posat en marxa ja el 2003 i no ho van tindre. Per tant, rigor en el que diguem, perquè és gràcies a la societat civil, econòmica, cívica, que això és una realitat. També és cert que en l'última etapa algú s'ha ensumat. Qui se tinga que posar les medalles, que se les posi. Però les medalles, la societat civil i la Unió Europea. Perquè si la decisió es tinguera que haver pres en Madrid, no tindrien corredor mediterrani. Senyor president, qui guarda quan té, menja quan vol. I ara segurament no tenim. I per això jo li pregunto quin és el deute de la Generalitat Valenciana, quins interessos de demora comptabilitzats per obligacions contractuals impagades tenim i quins interessos paguem mensualment. Senyor president, tenim un gravíssim problema i un caràcter econòmic. Els deutes que tenim no se justifiquen per la pujada del nostre PIB. Ha pujat doble més el deute que el PIB. Vostès han malgastat els diners dels valencians i molts valencians se pregunten on estan els nostres diners. Sap vostè el que paga el seu govern en interessos cada dia? Més d'un milió d'euros. Un milió d'euros d'interessos diaris. I després no n'hi ha diners per a la música, no n'hi ha diners per a les beques de menjador, no n'hi ha diners per a aplicar la llei de la dependència, no n'hi ha diners per a tantes i tantes coses que són necessàries. Perquè la Conselleria del Deute és més gran que la Conselleria d'Agricultura, la Conselleria de Governació, la Conselleria de Cultura, la Conselleria d'Indústria. Vostès han fet un deute tan enorme que ha precaritzat les condicions de vida dels valencians. I no s'explica només per una mala gestió, que la hi ha. Una mala gestió que vostès s'han endeutat quan no teníem. Vostès ens han arruïnat. Ens han portat al desastre i a la merma de benestar. No s'explica només per un sistema de finançament injust, que no m'ho traguen les fitxes perquè és cert, és un model, el del PP i el del PSOE, que ens ha penalitzat. Però vostès no han fet res per a millorar això. No han fet res. Sinó que s'explica també per un sistema de saqueig de les arques públiques valencianes. I el que hauríem de saber és fins on arriba aquest càncer del saqueig, de la irresponsabilitat i del saqueig. Pot dir-me vostè, senyor president, què va fer en l'aval que li va fer a Emarsa? Perquè això és un saqueig d'arques públiques. Pot dir-me vostè què va fer i què va fer el seu govern en el tema de la CAM? Perquè s'ha saquejat els diners de tots els valencians i vostès tenen competències per actuar. Pot dir-me vostè en les obres inútils, en sobrecostos estrepitosos, perquè ahí està el negoci, perquè algú s'ha aportat aquests diners, empobrint el nostre poble. Què va fer vostè? Què va fer vostè en tantes i tantes coses inútils? I clar, aquest model de saqueig i la incapacitat d'un govern per a evitar aquest saqueig continua. I continuen les inèrcies. No n'hi ha diners per a tantes i tantes coses necessàries per al nostre benestar, però vostès continuen en la seva mala gestió, en les seues juergues i saraus. Què mos va costar el Màster Castelló de golf? Vostè l'ha presentat esta setmana. L'any passat mos va costar 2 milions d'euros. Vol dir que tot el sector de la música en valencià, de les bandes de música, de les conservatoris, estan reclamant 3 milions d'euros? I vostè, esta setmana, presenta el Màster Castelló i el senyor Carlos Fabra en su bugui personal, 2 milions d'euros per a aquesta juerga? O lo d'ahir? Lo del tenis? Open 500, va presentar vostè? Mos costa 8 milions d'euros? Mos ho podem permetre? I mentrestant, la senyora Rita Barberà no té diners per a fer la Copa Davis perquè no tenim avals, perquè vostè representa un govern insolvent. Tan insolvent que, mira, l'expresident de la Generalitat, el diputat Camps, no apareix. Article 18 del reglament de les Corts. Perquè s'ha de donar exemple. I si no treballa, que no cobre. Començant per ahir, per posar exemple. Són tantes i tantes coses que jo ara li vull preguntar. Perquè no podem fer de la seva irresponsabilitat que paguen justos per pecadors. On va retallar els 1.949 milions d'euros del pressupost de la Generalitat, el document que hem presentat al Ministeri, per a pagar aquest deute que tenim, que no és injustificable.
i damunt el pressupost de l'any que ve anuncia vostè un deute de 1.488. Moltes gràcies, senyor Morera. Això és una vergonya. S'ha passat a vostè. On van a retallar?